Jo crec que aquesta proposta és precisament una proposta de consens en el sentit de que, fa, que permet per un costat doncs restringir de forma important el nombre de diumenges d'opertura i a la vegada facilitem que aquells que s'obrin eh, faciliti l'activitat econòmica, que dongui una rendibilitat i que per altra part també concili les jornades laborals i les dels propis comerciants.